d'aquests premis al setmanari El Temps. Estan parlant ara de 6 Premi de reportatge patrocinat per la revista El Temps, el setmanari i magazina d'informació general dels Països Catalans. Acollim el senyor Enric Rimbau, president del jurat. Si pot llegir el veredicte. Doncs enguany el Premi de Periodisme al Temps d'aquesta nit serà per en Pasqual Tirac amb el reportatge Identitat i Turisme. Sí. Moltes gràcies al jurat. He estat sorprès d'aprendre aquesta notícia. Evidentment, quan participes en un concurs tens alguna pretensió, però era més aviat el tema que m'havia inspirat i m'he dit, aviam si concurses. Sorprès perquè el meu contacte amb la premsa és més aviat d'afició. Havia començat fa molt temps amb els companys del Punt com a corresponsal de Cerdanya. I si faig periodisme és més aviat didàctic i radiofònic, gràcies a la cura i l'hospitalitat de la qual abusi cada setmana a Radio Arrels. A més, cal dir que el meu intent de publicar a la premsa francesa, encara que sigui molt curt, havia pas tingut l'èxit esperat. Doncs bé, gràcies per aquest premi de premsa, que és una petita revenja. Bona nit i gràcies encara al jurat. Gràcies. Enric Rimbau, representant de la revista El Temps, i Pasqual Tirac, el primer guardonat d'aquesta nit.